avui hi ha bloc. Només queda un minut, un sol minut, però tenim molta pressa, no ens podem esperar. Digue'ls i hola. Miau. I tu? Miau. No diuen res, ja ho veus, no tenen ganes de comunicar. Jo sí, tinc ganes de comunicar que avui és diumenge i avui hi ha bloc. Anem a llançar la caqueta de les feres i de les criatures i a comprar un parell de parquets, un parell de paquets de parquet per fer el terra de la furgo. Se vienen cambios. La cosa és que he estat uns dies sense pujar vídeo i diràs, és que t'havies proposat de fer un repte de 30 dies pujant vídeo fent esport i no estàs ni fent esport ni pujant vídeo. Doncs sí, és cert, no estic ni fent esport ni pujant vídeo. Per què? Perquè no estic fent tant esport, perquè fa una calor increïble que no em permet respirar, no em permet viure, perquè aquests dies he tingut visita de família que ha vingut a casa i perquè tinc un desordre de vídeos que no me l'acabo. Tinc un parell o tres de blogs gairebé acabats, que no estan acabats d'editar, que no estan compartits, però no té sentit penjar-los a dia d'avui sense donar una explicació prèvia de que penjaré un parell de vídeos que són atrasats, perquè la gràcia d'això és una miqueta veure-ho al dia, no? Avui és diumenge, avui és el meu dia lliure, avui és dia 20 no sé quants, 27? No. Quin dia és avui? Avui és el dia de les eleccions. 23 J. de juliol i ja està, això. Anirem a comprar el parquet, anirem a votar i poc més, gaudirem del dia lliure. Intentaré fer una miqueta d'esport avui? Doncs mira, sí, avui em proposo tornar-m'hi a posar, perquè just avui, fa unes hores, a les 5 del matí, m'he llevat per acompanyar a la família que m'ha vingut a veure a l'aeroport. Per tant, ara, sí o sí, avui és el moment de tornar-s'hi a posar. De moment, això. Mare meva, ens hem posat en un caminot, en unes pedres. Sí, ho hauríem d'haver gravat. Hem fet una mica de prop, no ho hem gravat, per sort, perquè hi ha hagut un moment de... Histèria, tensió, posar-se nerviós. Però bueno... Histèria finalment... per part meva, perquè per la seva... Jo no, jo estava tranquil. Clar, com no és el seu cotxe... Clar, jo anava tirant. Però bueno, finalment hem comprat 4 paquets de parquet i ens ha regalat la senyora un aïllant. Molt bé, que estupendo. És que mira quin tipus de camisa, això. Doncs això, però amb pedres pel mig. Like I woke up in a ditch, like I was run over by a train. I've been looking for ways to get on, but I've been hungry for days, thinking this is what I deserve. God, I really don't know, but I keep looking for ways to get on. Look what my struggles be. Doncs fem parada tècnica a Montuïri, que és un poble que ens queda de camí. Jo diria que no hi he estat mai. Anem a comprovar la qualitat de les Coca-Coles que tenen en aquest poble. De moment, en aquest carrer, s'aparca els mesos imparells i els mesos parells a cada banda. Això promet. Doncs au, Coca-Cola i de regal un pa amb oli. Són 3 llesques de pa amb tomàquet. El que a Catalunya diríem pa amb tomàquet qualsevol, doncs aquí es diu pa amb oli. Hem vingut al bar de l'hostal, que és un lloc molt típic on fan això. Ha sigut casualitat, eh? Hem passat per aquí davant i just hi havia molt lloc per aparcar, perquè té així com un pàrquing molt gran. Ja marxàvem perquè pel centre no hi havia lloc on parar. Hem parat just davant d'un bar i estava tancat. I res, al marxar hem passat per aquí davant i casualitats de la vida ens hem d'enfrontar amb això. Vaig a menjar-m'ho, bon profit.
ja se'n va. És que s'ha oblidat el mòbil, el senyorito. Va a votar. Que viene. Arriba, hi ha una tia allà fumant tranquil·lament. Ara que és un col·legi de coral, no? Però segueix sent un col·legi. O no? Una tia fumant allà al passadís. De veritat que... Més hauríem de votar Vox per poder assassinar aquesta gent. Feliçment. Doncs mira, així és com ha quedat la part de davant. Ara anem a moure això i continuem. Una miqueta de parquetització, no? Anem a posar una miqueta de parquet aquesta tarda. Quina calor. I ara aquí així. Doncs apa, la part del darrere feta. Ha costat prou, però ho tenim fet. Cap problema a destacar, eh? L'única cosa que a vegades les peces entre elles no acabaven d'encaixar del tot bé i has d'estar allà apretant fort una estona, però contentíssim, tu. Pel preu que ens ha costat, a més, és de superbona qualitat. Això va amb número de personetes. I aquest és de... 5 personetes. És d'ús intens. Esperem que aguanti molt de temps.